Hòstia. slowly got eyes for you only. Got no zero. My heart beats faster. My next disasters and stony lies belong to you. And Sí, tiene una vela al tercio. you're breathing's a lovely sound, and we're all alone now. My hands shaking at the thought. Laid out in all my dreams, you sitting like a king in front of me. My mind's a mess, but judgment's gone. And coming on like a wayward stream, your bullet find your reckless aim to the thing you want, and there is a line. I need your eyes, your teeth, your skin. I need your air for rescue. Between responsibility and fire, there is a line. Let's cross it. Yeah, yeah, yeah. No, tiene más palos. Drifting back in, only to go out again. I won't sleep at all tonight. Keep on wishing that my
un concurs que es va fer a Anglaterra i el disseny va estar adoptat per anglesos, francesos i arreu del món. N'hem trobat als Estats Units, n'hem trobat a Alemanya, n'hem trobat a Suècia, n'hem trobat a tot arreu i ara últimament recuperades. Nosaltres pensàvem que era una cosa a part. N'hi ha una Trampoline Editions, que és la que està més sense carro, igual a aquesta, i una Vilanova que ara l'hem recuperat. Aquesta nota està reconstruïda en l'original, però el que sí que fem que són diferents màquines que et donem la barca. Que podeu fer la barca al mar. Què és diferent aquesta barca amb l'altra i per què? Si veieu, hi ha dos castells de Plou de Poble que representen dos tancs d'aire. I a sota dels bancs també és aire. El bot és una barca que està foradada i llavors què passa? Si el bot porta plom a la quilla, és com una bolduca, si el bot amb un cop de mar gira, es torna a posar a la seva posició. Llavors què passava? Les barques que no podien entrar o atracar a la platja, el bot era el circuit per poder anar a buscar la gent i baixar. A Calafell fins i tot ha anat a buscar canalla que anava en barca un dia temporal i els ha pogut treure a la platja i ha salvat gent. En aquestes barques en tenim una mica, tot arreu de la carrera més, han mort gent, igual que dic això al revés, i la feien servir amb rampes, i es tiraven amb rampes, amb platges on no hi havia res, i s'han enfonsat de cop i amb situacions han mort. I llavors no ens en donem la importància que Espanya, Catalunya i país, fins que no te'n vas a França o a Anglaterra, que tenen un patrimoni brutal, i veus tot el que gira amb tot això. Després d'aquestes ja van començar amb una mica en ferro i després altres dissenys, però sempre la rampa i el recordat de la rampa. No és ningú, ho agafar i ser nosaltres que modifiquem això. Ens posem a la banda, donem la volta i el tornem. Com la doneu la volta? Com ho feu? Posem en pes, sobretot gent d'allò, posem en una banda, el bot comença a omplir d'aigua, i dona la volta i amb el plom torna a posar el seu cap. El bot queda ple d'aigua, però allò queda ple d'aigua. Això és perquè són les aigües fins a baix. Per molt que s'ompli d'aigua, el bot sempre surt. I què triga a donar una volta? Qüestió de segons, qüestió de dies, de força, si hi ha 10 Jacobs o 7, depenent del pres també és important. El pes depenent de moltes coses. De moltes coses, llavors que no carreguem aigua, com no. Però això el fet era que es lligaven, sovint eren les dones, els que havien de varar la barca, perquè depenent de la gent, de la gent que anava en mar, que estaven dins uns o els altres, varaven i llavors els que estaven fora es podien lligar i anaven a muntar a la gent perquè si les barques feien igual, per poder portar la gent a la platja. Això que la feien tenia la seva estació de salvament i en tenia. Llavors què ha quedat? A Catalunya quedava l'estació de salvament de Sant Feliu de Guíxols, que no té carro i això, però ha quedat per casualitats del món, perquè va quedar el bot amagat en un magatzem municipal, no sabien el que tenia. A Vilanova va quedar que l'hem recuperat perquè va quedar també amagada la Pirelli. I a Calafell vam intentar ser més vius i els vam portar a un possible marítim de Tarragona, museu. Però va quedar la Torre Calera abandonat perquè el museu no es va fer per temes polítics i de més. Llavors Calafell el va poder recuperar. Es va fer un museu i ara al museu hi ha la barca del Barral, el museu per igualment salvavides. Llavors nosaltres el recuperem i el que fem és que cada diumenge, Mare del Carme, Sant Pere, festes, hem anat a Saragossa, hem anat a Cambrils, hem anat a Salou, hem anat a Sant Pol, hem anat a Sant Feliu, hem anat a Vilanova, tot arreu on es demana i fem una demostració del que era. Hi havia hagut a molts pobles de Catalunya i van desaparèixer i vam tenir nosaltres aquesta sort. Las rocas, las rocas. ¿Quieres que me ponga yo y tú filmas? Porque es que... No querem veure que van per les plaques, eh?